Estimat Carles, ja fa 15 anys que vares deixar-me. Si creus que el temps ho esborra tot, vas errat. De la mateixa manera que el presoner marca el mur de la seva cel·la els dies del seu captiveri, tu t'alces de la tomba per esgarrapar damunt la meva pell la teva absència. Les ferides sagnen copiosament. Tinc el cap, la meva ment, el cos sencer ple de nafres incurables, i és així que he decidit posar fi a la meva vida. Avui us recomano un llibre que ha sortit aquest Sant Jordi, és El boig per tu, que crec que és un llibre molt atractiu perquè està centrat en la figura del Carles Sabater, i llavors el llibre està escrit pel Jordi Folch. El Jordi Folch és un autor que ens ha visitat aquí a la biblioteca, en un club de lectura, i amb el qual tenim amistat, i és escriptor, a part de ser escriptor, és professor de creativitat en dues universitats catalanes, i també és actor, ha participat en alguna sèrie de televisió i també en anuncis publicitaris, i a part d'això ara s'acaba d'embarcar en una nova aventura, que és l'aventura editorial. Ha creat l'editorial Veus Públiques, de la qual Boig per tu és el primer llibre. Boig per tu ens explica la història de la Rosa Maria Vidal. És una pacient que està ingressada al psiquiàtric Pere Mata de Reus, i allí, bé, en principi no sabem ben bé les circumstàncies per les quals està allí, però durant una sessió de teràpia amb diferents altres pacients, doncs es desvetlla que ella està allí se suposa que per uns mals d'amor provocats per una relació amb el Carles Sabater, el cantant de Sau mort. Aleshores l'Anna Barral, que és una altra de les pacients i a la qual coneixem perquè és la protagonista d'una altra obra del Jordi Folch, cosa curiosa, que és La dona vestida de negre, que també tinc recomanada en aquest canal YouTube, l'Anna Barral d'alguna manera s'obsessiona una miqueta amb la història de la Rosa Maria Vidal i vol anar una mica més enllà. I bé, tot el que passa després, hi ha com una trama que els pacients volen fer una obra de teatre basada en la història de la Rosa Maria, i això va desvetllant tots els records de la Rosa Maria, si són certs, si no, què és exactament el que va passar, i té com un puntet d'intriga. Boig per tu és una novel·la que combina elements de la realitat, de la vida real de Carles Sabater, amb elements de ficció, que és tota la trama al voltant de la Rosa Maria Vidal. Per tal de fer l'obra, el Jordi s'ha documentat, ha parlat amb diferents persones que van conèixer molt bé el Carles Sabater, i ell mateix, el Jordi, també el va conèixer perquè va coincidir amb ell a l'Institut del Teatre, amb la qual cosa podem veure que hi ha coses que estan basades en fets reals, però, clar, l'obra, com totes les coses que estan basades en fets reals i potser en fets bastant recents, no ha estat exempta de polèmica. Diferents grups de fans han atacat a l'autor en grups de Facebook i bé, dient que no s'ajustava a la realitat o coses semblants. Hi ha bastants atacs bastant furibunds. En fi, jo l'únic que us puc aconsellar és que la llegiu i que jutgeu vosaltres mateixos. Jo crec que la història és molt bonica i és molt interessant, té una mica de tema d'amor, té tema d'intriga, té el morbo aquest potser de també jugar amb la realitat, i que bé, que és una història molt ben escrita i que us pot arribar al fons del cor.